La Biblioteca Gabriel García Márquez suposa una normalització dels serveis bibliotecaris en els barris de Sant Martí, la Verneda i la Pau, que durant 50 anys han tingut una biblioteca petita, una biblioteca que no arribava als 300 metres quadrats, i ara multipliquem per 10 la superfície. Això vol dir que podem oferir una sèrie de serveis bibliotecaris que abans existien a les biblioteques de Barcelona, però que no podien oferir en un espai tan petit. Nosotros lo que hemos hecho es aplicar principios que llamamos de diseño ecosistémico. Se entiende que cada espacio de la biblioteca es un ecosistema único en el que interactúan los usuarios, la información, los bibliotecarios, el personal, digamos, que apoya, la arquitectura, digamos, y todo el mobiliario y la atmósfera que se genera alrededor de ello, proporcionando una experiencia diferente. Todo el edificio está construido con estructura de madera y esa estructura se deja a vista, o sea que todo lo que se ve no son revestimientos, sino que es la propia estructura del edificio. Trabajamos la construcción sostenible y la construcción circular, ¿no? O sea que no solamente nos preocupamos de que el propio material proviene de los bosques certificados, entonces durante la etapa de crecimiento de los árboles, que es cuando, mientras están creciendo, es cuando más absorben CO2 de la atmósfera. Y entonces luego se cortan, se vuelven a plantar otros y entonces al final el impacto de la huella de carbono del edificio pues es positivo. Dintre dels diferents espais de la biblioteca destacarien l'espai TIC. Aquest espai està dirigit a tot tipus de persones per l'aprenentatge i la formació de les noves tecnologies i la idea bàsica és la reducció d'aquesta bretxa digital i afavorir la cohesió social. Un segon espai molt interessant és l'espai multisensorial. És un espai que a través de les tecnologies i els audiovisuals apropen a les persones amb discapacitats, volem estimular els seus sentits i cridar l'atenció. En el moment de fer una història, de fer un conte, tenim diferents, amb aquests audiovisuals, tenim efectes de so, de llum, que realcen i reforcen la història. L'espai de jocs de taula que tenim a la planta soterrani és un espai per sociabilitzar, un espai de relació, de participació, de cohesió, i va dirigit a tot el món, als joves, als nens, famílies, amics, i el que busquem és la integració, no?, i la participació de tota la gent que a través d'aquests jocs de sempre, de taula. No? La nova biblioteca té un espai que és un homenatge a un dels veïns més estimats del barri, Francisco Ibáñez. I és l'espai ideal pels fans de Mortadelo i Filemón i d'altres personatges de Francisco Ibáñez. Us esperem. Per primera vegada, una biblioteca compta amb el seu propi estudi de ràdio per reproduir els continguts de la ràdio de les biblioteques de Barcelona. La ràdio de les biblioteques és el batec dels ciutadans. La ràdio de les biblioteques és la veu de les biblioteques. La biblioteca, honorant el nom que porta, estarà especialitzada en literatura latinoamericana. I això és tot un continent. És un continent no només geogràfic, és un continent estètic, és un continent cultural, és una immensitat de literatura, és tota una tradició oral, és tota una tradició narrativa que intentarem reflectir a la pròpia biblioteca i, a més, intentarem donar veu a les comunitats llatines que conviuen i enriqueixen la cultura d'aquesta ciutat. El primer que sents quan entres a la nova biblioteca és la lluminositat acollidora que rep. És càlida. Fa que tinguis ganes d'entrar-hi, de ser-hi, de buscar coses.